T'has fixat en les diferències de salari al Departament de Compres? Sí, hi ha un decalatge del 8% entre homes i dones. Això ve de lluny. I ara, amb el procés de selecció, Doncs aprofitem-lo i endrecem les remuneracions de tot el departament. Encara avui hi ha diferències importants en els salaris entre homes i dones per una mateixa feina. Sovint, motius històrics les expliquen i al llarg dels anys no s'han equilibrat. La remuneració de les feines és independent del gènere de les persones que les exerceixen. Cal valorar amb equitat les tasques professionals perquè no existeixin greuges al si de les organitzacions. Els processos de selecció en perspectiva de gènere ajuden a fer aflorar eventuals diferències salarials. Els processos de selecció són un bon moment per diagnosticar aquesta situació i, si és el cas, introduir-hi els elements de correcció necessaris. Més informació sobre processos de selecció en perspectiva de gènere a les guies CECOT Fax en femení. Selecció en perspectiva de gènere és un projecte de la CECOT amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa.